Això és una producció de Amate Televisió, per la salut i el benestar. Bona tarda, soc Josep Batlló, soc metge, especialista en medicina esportiva, soc també traumatòleg i osteòpata. Estic fent un màster d'acupuntura i aquesta és una mica la meva relació amb tota una sèrie de teràpies que poden ajudar i que a mi m'ajuden en la meva pràctica diària, tant en traumatologia com en la medicina de l'esport. Bé, venim a parlar una mica del que és un centre de medicina esportiva i primer m'agradaria definir una mica què és l'esport. Jo aquí he fet una mica de resum del meu concepte del que podria ser l'esport. L'esport, entès com a activitat motriu o com a activitat física, és un fonament important tant pel desenvolupament físic, per tant del cos humà, el creixement intel·lectual i el nivell socioafectiu de les persones. Els efectes positius de l'esport i l'activitat física es coneixen des de fa molts anys i s'apliquen per la promoció de la salut en general. Tots tenim molt clar una frase que és el mens sana in corpore sano, per tant podem dir que l'esport té accions directes sobre l'organisme, sobretot millora l'estat mental i l'estat físic. Però si anem aprofundint, potser hauríem de parlar una mica més de quines són les diferents accions de l'activitat física sobre l'organisme. Primer parlaríem de l'enfortiment del sistema cardiovascular i respiratori, que és un pilar fonamental del que realment mou tot l'organisme. L'augment de força i la massa muscular, que seria l'altre pilar, tot el que és l'aparell locomotor, i l'altre pilar potser seria la coordinació motriu i tots els estímuls a nivell del sistema nerviós central, que seria el que controlaria el gest, el que ens donaria tot el domini del que nosaltres anem a realitzar. Tot això estableix una relació positiva en el mateix cos i millora la confiança en nosaltres mateixos. Nosaltres cada vegada anem guanyant perquè augmentem la nostra activitat, perquè anem guanyant el gest mecànic, el gest esportiu, doncs ho fem més ràpid, ho fem més bé i per tant també ens afiança a nosaltres mateixos i permet viure experiències que milloren la pròpia identitat i sobretot la relació que tenim amb les altres persones, perquè evidentment l'esport és una manera de vincular-nos amb el nostre ambient i amb el nostre entorn. Per tant, les funcions de la medicina esportiva podríem dir que és el control de l'estat de salut de les persones, dels esportistes, que intentem donar una sèrie de consells i fer una mica de docència de tots aquests paràmetres que nosaltres ens movem i que intentem fer un tractament de tota la patologia i les lesions que nosaltres podem veure. Si fem una mica d'història del que és la medicina esportiva, si ens situem a l'edat mitja, al segle XIII, XIV, XV, en principi abans no es feia en absolut cap mena de dissecció, la gent s'esbudellava a les guerres, la gent tenia ferides, la gent tenia fractures, però de l'organisme no en sabíem res fora que hi havia unes estructures, però no sabíem per què servien, no sabíem quina era la seva funció, sabíem que hi havia carn a dintre, que hi havia vísceres, però va ser fins al segle XVI, Andreas Vesalius, que explica una mica quines són les funcions. Aquí sí que ja no diu el cor és una massa, sinó que diu el cor potser serveix com a bomba per expulsar la sang, els pulmons potser ja comencen a donar-li una utilitat o tenir un sentit, i és una càmera on hi ha un intercanvi de gasos per poder donar, repartir aquests gasos, aquest oxigen, tampoc se sabia exactament què era l'oxigen a l'organisme. Per tant, comencem ja a explicar una miqueta, no només l'anatomia, que fins al segle XV, Leonardo da Vinci, tots tenim clares aquelles làmines que es veien més o menys algunes disseccions, però estaven totalment prohibides per l'Església, estaven perseguides. El 1660, aquest senyor, el Leeuwenhoek, inventa el microscopi òptic. Per tant, és capaç de poder veure que hi ha una sèrie de fibres a nivell de la musculatura que tenen unes petites imbricacions que són el que s'anomenen sarcòmers, que és la unitat funcional del múscul,
que petits moviments provoquen un gran moviment a nivell d'una musculatura i a partir de llavors es comença ja a estudiar una mica molt més tots els teixits. El 1889 Lagrange escriu el primer tractat explicant potser ja el funcionament de tots aquests òrgans, no només el per què serveixen i la forma que tenen, sinó com potser s'interrelacionen, quina és la seva activitat. I el 1927 a Harvard s'inventa en un laboratori el senyor Lawrence Henderson, en el que ja començaria a ser el més pròxim al que podria ser un centre de medicina esportiva, un laboratori per poder valorar una miqueta quina és l'activitat de l'esportista. Per tant, què fem a la unitat de medicina esportiva, o què fem en un centre de medicina esportiva? Intentem donar un control amb aquests esportistes. I qui consideraríem que són els esportistes? Doncs en principi tota la població en general, però si anem a concretar podrem veure que entre els nens i adolescents un 85%, o potser quasi bé, com en quines societats, un 100% estan practicant esport. I als 16 a 17 anys moltes noies deixen l'activitat esportiva, però els nois potser ho continuen. Per tant, és una població molt àmplia que està fent esport. Els adults potser de mica en mica anem deixant una mica l'activitat, però sí que un 50% es podria dir de gent adulta que està practicant esport i un 5% d'aquestes persones estan fent esport d'alt rendiment, un esport d'èlit. I també tindríem gent de la tercera edat que podria representar més o menys un 15% de tota aquesta població. Per tant, si nosaltres el que volem és controlar aquests esportistes, si nosaltres el que volem fer és un esport saludable, nosaltres hem d'intentar que aquest esport sigui segur. I en definitiva, al moment que nosaltres intentem treure totes aquestes possibles errors dintre del nostre organisme per poder fer aquesta activitat física correcta, estaríem parlant de prevenir, estem intentant fer medicina preventiva. Per tant, aquesta seria una de les grans funcions de la medicina esportiva. Aquest control mèdic esportiu descarta, sobretot, els dos, hem dit tres, hem dit el sistema nerviós, hem dit la musculatura i hem dit el sistema cardiovascular, però descarta molt, almenys el que fem als centres, molt tota la patologia cardiorrespiratòria i sobretot tot el que és el tema de l'aparell locomotor. I aquestes prevencions estan relacionades amb evitar les lesions, amb evitar alteracions durant l'entrenament o que hi hagi un sobreentrenament. També tenim coses com consultes com poden ser les dietes, com poden ser les ajudes ergogèniques, que són substàncies que nosaltres podem prendre, substàncies legals, evidentment, aports més calòrics o aports més energètics o salts, que nosaltres podem necessitar per la pràctica esportiva. Com a metges, quan nosaltres estem buscant o intentem fer aquesta medicina preventiva, el que anem a mirar és una mica seguir una sèrie de pistes, què ens pot proporcionar el pacient perquè nosaltres puguem endevinar més o menys què podria tenir, què li podria fer mal. Hem d'intentar buscar aquesta història d'ell per poder descobrir exactament si aquesta persona podrà fer o no podrà fer la seva activitat física. És el que nosaltres en medicina anomenem anamnesis. Són tota una sèrie de preguntes que nosaltres fem. Aquestes preguntes, però, estan molt més dirigides a l'activitat esportiva i sobretot als antecedents esportius d'aquesta persona. Serien importants demanar sobre els antecedents familiars d'aquesta persona, sobretot les cardiopaties, sobretot descartar que hi hagi problemes de cor, si aquestes persones o algú de la família ha tingut un infart, si l'ha tingut molt jove, si va haver algun episodi de mort súbita a la família. Després ja potser hauríem d'anar amb el que són els antecedents propis de cada individu, parlar de si és hipertens, de si és diabètic, si té algun problema amb els greixos a la sang, si és obès, quina és l'activitat que fa, si és sedentari, si té activitat o no, els hàbits tòxics, el tabac, l'alcohol, les drogues, tota una sèrie de coses que també ens poden ajudar a descobrir tota una sèrie de patologia amagada, perquè estem intentant
mirar que aquesta persona no li descobrim cap tipus de patologia, si la descobrim doncs poder-la realment corregir. Com dorm, si dorm bé, si es desperta durant el dia, si està nerviós, si té activitat, si no la té, si treballa sentat, si treballa dret, etc. Una sèrie de coses que ens puguin ajudar a concretar una mica. Els antecedents esportius, si hem fet esport, si no l'hem fet, fa 2 anys que vaig deixar de fer activitat, ara m'he deixat, ara voldria tornar-hi. Clar, si estem parlant de gent molt jove, tot això ja ve molt seguit. Si estem parlant de gent de l'activitat i després vol tornar a fer una mica més d'activitat i vol tenir aquesta certesa i seguretat que no té patologia, doncs una mica també hem d'anar per aquí. Bé, un cop hem fet això, un cop hem fet aquestes preguntes, ens anem a lo que és l'exploració física. Realment és el que ens ajudarà a trobar quines serien les patologies d'aquesta persona, d'aquest organisme. D'entrada faríem una macro, ens apartaríem i el que aniríem a mirar seria quina és la composició d'aquesta persona, com és alt, és prim, és baix, és gras, és musculat, és un enclenque, és petitlet, no ho sé, una miqueta aquesta perspectiva. I si anem a fer això, hi ha un senyor que ens ajuda, que es diu Sheldon, que això ho va descriure al segle XIX, que parla de la composició corporal. La composició corporal és la base en què hi ha 3 plecs dintre de l'envolupament, del creixement embrionari de les persones, que aquestes 3 capes tenen un nom, aquestes 3 capes donen en si, després, a mesura que ens anem desenvolupant des de l'embrió, es van apareixent els òrgans, van apareixent els ossos, van apareixent el cervell, va apareixent la pell, tota una sèrie de coses. Aquestes 3 capes, que és l'ectoderm, l'endoderm, el mesoderm, cada una d'elles ens donarien unes característiques importants. Per exemple, l'ectoderm seria el que ens donaria la pell, el que ens donaria els ossos, el que ens donaria el cervell. L'endomòrfic seria la persona més aviat obesa, que tindria un domini i un predomini més d'aquesta capa més central, que serien els greixos, que seria tot el sistema digestiu. El mesomòrfic seria una persona que té un domini o que té un predomini de massa muscular. Per tant, aquí podríem veure una miqueta quina seria aquesta composició. No un és només ectomòrfic i l'altre és mesomòrfic, sinó que hi ha una sèrie de variables. Això està completament imbricat. Uns poden ser molt musculats, però ser més aviat prims, sense gaire ossada. Els altres seran grassos, pot tenir gran musculatura. Els altres seran potser més aviat baixets, rodonets, i seran una característica molt centrada en un d'aquests motius. Però tot això una mica ens serviria per buscar aquesta composició, ja no macroscòpica, sinó com és la composició del cos humà. Realment aquesta persona grassa té aquesta composició, quin és el seu tant % de greix, quin és el seu tant % de musculatura, i tot això per què ens ajuda? Però d'entrada, perquè hem dit que la musculatura és una de les coses que a nosaltres ens millorava si volíem fer activitat física. I el greix? Doncs el greix realment pot fer una activitat física, si hem de dir la veritat, fa no fa res més. Si tu li dius a la musculatura que necessites tot el teu oxigen per moure precisament aquests músculs de les cames, el fet que pesis més i aquest pes no sigui muscular, sinó que aquest pes sigui greix, aquell greix l'únic que fa és captar oxigen, i tot aquest oxigen que podria anar a la teva musculatura, que ho podries utilitzar, realment no serveix. Però de greix en tenim, i aquest mínim de greix l'hem de tenir. Està més o menys centrada la cosa que l'home la població esportiva que practica esport hauria d'estar a un 10% de greix o per sota, i que la dona, que sempre té una mica més de greix, estaria en un 12% de greix o menys. La població normal, si és que ens sortim una mica d'això, l'home pot estar en 12, 13, 14, i si realment hi ha grans obesitats, evidentment que molt més. Per tant, això és una cosa macroscòpica per poder valorar. I com ho fem això? Doncs bé, agafem uns plecs de la pell, nosaltres mesurem quin és els mil·límetres que té aquest plec aquí, aquest plec del bíceps, el plec del tríceps, el plec supraescapular, el plec ilíac, el plec abdominal, tota una sèrie de coses.
Mirarem també quins són els diàmetres ossis, mirarem quines són l'amplitud que té aquesta persona, els diàmetres de l'acròmion, els diàmetres dels trocànters, mirarem també la massa muscular i arrel d'això i amb unes fórmules matemàtiques podrem definir quin és el tant per cent de greix d'una persona o d'una altra. Tot això ens ajudarà, si més no, poder-li dir a una persona, escolta, anem passats de greix o tenim un problema i és que em falta musculatura, potser hauríem de forçar una mica més, potser aquí amb dieta o amb algun tipus d'activitat física. Comprendrem que, per exemple, aquests dos senyors, que tots dos tenen un tant per cent de greix bastant baix, la massa muscular és molt diferent. La massa muscular d'un és una massa molt potent, la massa muscular de l'altre és molt més feble, però amb una està pensada per tenir grans esforços i l'altra està pensada per poder aconseguir molta resistència. Per tant, l'entrenament ens donarà una miqueta quina serà la disposició que pot tenir el nostre organisme. Perquè el nostre organisme realment el podem canviar amb dieta i amb activitat física. Un cop ja hem vist aquesta macro d'aquesta persona, ens anem ja a situar una mica més concretament i el que, si anem a parlar de l'aparell locomotor, anirem a veure les principals articulacions que són els artífex dels moviments. Si anem a l'extremitat superior, mirarem les articulacions dels muscles, dels colzes, de les mans. Si anem a les extremitats inferiors, mirarem el toxofemoral, els genolls, els turmells, els tars, els peus. I si anem a la columna vertebral, doncs anirem a mirar, tot i que l'esquena per mi és una sola unitat, seria el raquicervical, el dorsal i el lumbar. Bé, amb aquesta perspectiva que hem anat prenent i que anem mirant a veure si aquesta persona té alguna patologia, hem de mirar també quin és el seu equilibri. Si aquestes disposicions, tots tenim dues cames, tots tenim un tronc, tots tenim un cap i dos braços, però no n'hi ha cap que siguem iguals. Per tant, l'única cosa que hauríem de fer és valorar si tot això entra dintre d'una certa normalitat o se surt d'aquesta normalitat. Ho he vist moltes vegades com alguna cosa mèdica dintre dels límits de la normalitat. Què vol dir això? Si nosaltres ens mirem, per exemple, aquests genolls, veurem que els genolls del mig serien uns genolls normals. Si ens mirem els del genovalgus, serien aquests genolls que tenen aquesta forma d'L oberta, i si mirem els altres són aquells que són guerrells, que els hi passaria la pilota de futbol per dintre. I parlant de futbol, pràcticament dius que aquest és el morfotip que tenen molts dels futbolistes, les cames molt guerrelles. Miraríem també la pelvis, si hi ha un equilibri, si tenim una cama més llarga que l'altra, que això ens desequilibraria, però sobretot ens desequilibraria el que hi ha per sobre, que seria l'esquena. Si continuem amb les extremitats inferiors, és important mirar turmells, és important mirar els talons. Veieu aquí com que aquell mateix dibuix es dona igual, aquells talons que s'obren amb una mica de L o aquells talons que es tanquen. Un està supeditat a un peu pla, com podria ser l'albus, seria aquest, i l'altre seria un peu cabus, que són aquests peus que tenen aquest arc molt més alt, que seria un peu normal, un peu cabus i un peu pla, on tota aquesta zona d'aquí s'ha ensorrat a la part interna del peu. Clar, que nosaltres tinguem un recolzament correcte o no és important perquè podem projectar patologia a parts o articulars més superiors, com poden ser els genolls, com poden ser els volums. Si continuem mirant això, estem a la planta dels peus. La planta dels peus, en definitiva, aquest aparat, un podoscop, serveix per poder veure l'empremta, el recolzament que nosaltres estem fent dels peus sobre la superfície de la terra i podem veure formes. Aquí podríem veure un que seria el peu normal, que seria aquest. Aquest seria un peu cau, seria aquest, només té un recolzament a davant i a darrere, i ens faltaria el peu pla, que tindria que pràcticament estaria tot pla, tota la sombra estaria plana. També segurament heu sentit a parlar, últimament es parla més del peu pronador, del peu supinador, són també peus que estan lligats una mica amb aquesta forma, tant de turmells com de peus. El peu pronador seria el peu que s'apoya massa al mig, que seria el peu pla. El peu supinador seria aquest, també va lligat amb el genoll
corbat, que és el que de seguida volca. Hi ha gent que té molta patologia en volcar turmells, sempre diu això m'ha quedat mal curat, és que potser no és aquest, és que el recolzament potser no és el correcte. Els raquis, l'esquena, ens mirarem l'esquena de costat, ens mirem l'esquena de davant. Si ens la mirem de costat veurem que hi ha unes curves, la sifosis, la lordosis, sifosis dorsal, al mig, el que seria la gepa, lordosis cervical, lordosis lumbar, i aquestes curves poden ser normals o es poden escapar a la normalitat també. I aquí podríem tenir el que n'heu sentit a parlar, l'hiperlordosis, la persona que potser té molta curva, que té un cul, per dir-ho de manera, respingón, que té molt forçada aquesta curvatura. Clar, això pot donar patologia a l'esquena. El que sí que està molt clar que aquestes tres curves estan lligades i si una d'elles s'altera, les altres s'han d'adaptar. Per tant, és important mirar quina és la forma que puguin tenir. I si ens mirem l'esquena de davant, no ens la mirem per la panxa, sinó que ens la mirem per l'esquena, podem veure grans deformitats com puguin ser l'escoliosis. L'escoliosis no és que no permeti, no sé que siguin escoliosis molt deformes, es pot fer esport i és bo que facin esport perquè realment el que fan és muscular, donar un to perquè aquesta esquena no es derrumbi. Hauríem d'entendre que l'esquena no es gira cap a un costat o es gira cap a l'altre, hauríem d'entendre que això són animals 3D, 3 dimensions, per tant, perquè això es pugui crear, perquè es puguin crear aquestes curves i aquestes curvatures, us hauríeu d'imaginar una escala de cargol, es plega i després sí que es pot tombar cap a un costat, però sempre hi ha un component important de rotació. Bé, hem vist una mica la forma, mirem a mirar quina és la funció d'aquestes articulacions. Hauríem de mirar quina és la funció d'aquestes extremitats, la força muscular, la flexibilitat, la velocitat que desenvolupen. La força, posats a dintre d'un laboratori, tampoc podem fer gaires coses. Al camp, en un campus podem mirar moltes coses, però dintre d'un espai tancat poca cosa podem mirar. Com valoraríem la força d'una extremitat superior? Doncs amb una pilota medicinal. Fem la pilota, la tirem enrere, fem una prova 2 o 3 vegades i mesurem la distància, això ens donarà la força. El mateix passaria a nivell de les extremitats inferiors. Podríem posar-nos al costat de la paret, podríem marcar, aquesta persona sense moure els peus al mateix lloc, saltar i mesurar aquesta distància. Per tant, tindríem una força, un salt vertical, o l'horitzontal seria una línia plana, parada, i parats ens tiraríem fins a mirar exactament on ha anat a parar els peus, podríem dir que aquesta persona havíem calculat un salt d'1,20 m. Això, per edats i per alçades, podríem més o menys entendre quina seria la funció normal. Els abdominals, com mesuraríem? No puc tenir un minut allà una persona fent abdominals, però sí que en un moment de fer-ne 3 o 4 pots veure si aquella persona és una persona que fa abdominals habitualment o no ho fa, per poder dir, doncs s'ha de reforçar això o no s'ha de reforçar. Els dinamòmetres serien uns aparatos per poder mirar la força de les cames, per poder mirar la força de les mans. Més que res és per tenir una constància de quins són els paràmetres que nosaltres tenim. D'entrada, perquè potser tornarem a tenir aquesta persona al cap d'un temps i podrem valorar quin ha estat el seu entrenament, si ha millorat o si ha empitjorat. La flexibilitat, els arcs de mobilitat de les articulacions són importants perquè els braços són molt importants, evidentment, pels bàsquets, pels handballs, per les natacions, pels waterpolos, però les cames pràcticament són el motor de la majoria d'esports. Per tant, mirar els plecs a nivell de la flexió, coxofemoral, dels genolls, dels turmells, etc. Hi ha alguns paràmetres importants a mirar, com podria ser la flexió del maluc. La flexió del maluc la fem amb un múscul que es diu psoas, que ve des de darrere l'esquena, de la columna lumbar, ve fins a la cara interna de les cuixes i la seva funció és flexionar. Aquí, per exemple, podem veure un punxut a l'aire, que és important que aquesta persona sigui capaç de fer una bona flexió del maluc. Si continuem amb les extremitats inferiors, doncs la flexió, extensió del genoll, de la cama, del turmell, fem pràcticament en 3 musculatures, que són els quàdriceps, que seria la part anterior, la part posterior, els isquiotibials i els bessons. Molt important que hi hagi un bon equilibri amb aquesta musculatura. Si continuem, l'aparell abdominal i la musculatura adductora.
per què és important aquesta relació? Perquè totes dues musculatures, els rectes anteriors, s'agafen a la símfisis púbica. Uns al recte anterior i els altres els adductors, els tres adductors. Això ho podríem fer per separat, per tant serien els adductors i un ventre muscular del recte anterior, i això pot haver-hi, hi hauria d'haver-hi una harmonia. Si hi ha una disfunció, si hi ha un augment de força d'un grup muscular respecte a l'altre, no sé si heu sentit parlar de l'osteopatia dinàmica de pubis, que no deixa de ser un moviment excessiu a nivell del que és la símfisis del pubis. Tracciona massa, per exemple, això ens hi podem trobar molt amb els futbolistes. El xut lateral, tenen molta força, si mireu els futbolistes molts tenen unes cuixes immenses, amb una part interna molt desenvolupada. Doncs ha d'haver un bon equilibri muscular. La manera de poder tenir aquest equilibri seria fer moltes abdominals. Per tant, hem d'anar buscant aquests equilibris i quines són les possibles causes d'alguna patologia. I la flexibilitat, aquesta és una gran lluita, no?, amb els esportistes, però sobretot hi ha una cadena que nosaltres hauríem de treballar molt més, que és tota la flexibilitat de la cadena posterior, tot el que seria el canal de la musculatura paravertebral, glutis, tot el que seria els isquios, tot el que seria els bessons, formen un sistema també que seria l'aquil·les, amb el calcani i amb la fàscia plantar. De la fàscia plantar ens anàvem al peu, si teníem més pla o no teníem tan pla. Per tant, tot està interrelacionat, tot això ho hem de tenir, ho hem de valorar, ho hem de mirar des d'un punt de vista per prendre una perspectiva de quina pot ser un motiu de patologia quan aquesta persona... Una cosa és que fem servir el cos per caminar, per anar a treballar, i l'altra cosa és que sotmetem aquest cos a fer una activitat física moltes vegades repetitives amb una intensitat important. Per tant, si aquí comencem a haver-hi algun fallo, doncs aquest fallo més tard o més d'hora ens donarà la cara. Per tant, serà la patologia que nosaltres desenvoluparem, els genolls, les caderes, etc. Dues patologies breus relacionades amb l'esport i relacionades amb el creixement. Una és un nom molt raro que es diu Osgood Schlatter, un senyor que ho va descriure, que és una inflamació que es fa a la zona d'inserció del que és el tendó rotulià a la tíbia. Però resulta que aquesta zona d'aquí hi ha el cartílag de creixement de la tíbia. Si durant el creixement, per tant, serà una patologia en relació amb esport i durant el creixement. Si durant el creixement hi ha una sol·licitud excessiva perquè practiquem massa esport, perquè pensem que estem fent l'esport escolar, a més, entrenem a futbol, després fem el partit, agafem l'esquate, anem amb els amics amb la bicicleta, el nostre organisme està creixent, potser li estem demanant massa coses. Doncs, molts cops aquesta sol·licitud excessiva cursa amb dolor i aquest dolor obliga a parar. S'acaba quan s'acaba el creixement, però sempre en relació, a vegades, en moments que la persona s'aspira, que creix, que ha fet en pocs dies un creixement, o el que diu les mares, en pocs dies el nen ha crescut. Doncs una mica és això, i també depenent una mica de l'activitat física, més canya, més prolígia. L'altre seria això, el mateix, que us deia, aquest sistema. L'aquil·les, calcani, plantar, el cartílag de creixement. El calcani és aquesta base d'aquí. Això és el cartílag de creixement i aquí veieu que hi ha com una fractura. Doncs un perquè tiba cap dalt i l'altre perquè tiba cap a sota, aquí hi ha un compromís i això és el que fa mal i això és el que obliga a parar. I si aquesta patologia la traspassem a una persona adulta, aquí ens trobem que al moment que hi ha un desequilibri entre l'aquil·les i la fàscia plantar, aquí hi ha un excés de pressió, de tracció, i apareix el que s'anomena un esperó. Un esperó calcani que a partir d'una certa edat tots tenim el risc de patir-lo. Bé, arribats aquí, ara ja hem agafat i hem vist tot el que és l'aparell motor, ara anirem a fer la part potser més científica del que fem a la medicina esportiva. Farem unes proves mèdiques. Aquestes proves mèdiques què seran? Doncs unes seran més funcionals, les altres seran més parades, però en definitiva nosaltres també fem el mateix. Anem a descartar que en el sistema cardiorespiratori, circulatori, nosaltres no tinguem una patologia en la que després, al moment de la pràctica esportiva, puguem tenir problemes.
L'electro, l'espirometria i l'auscultació cardiorespiratòria. L'electro, l'electrocardiograma no és res més que posant una espècie de sondes o de receptors al voltant del cor, podem descriure, podem escriure en un paper, en una cinta lineal, una mica el dibuix que presenta tot el que és la despolarització i tot el que són els moviments que té el cor. A veure, com funciona això? Al cor tenim una pila, per dir d'una manera, per fer un símil, tenim una pila i aquesta pila va disparant la nostra freqüència cardíaca. Aquesta freqüència cardíaca està connectada amb el cervell. Si nosaltres fem més activitat, necessitarem que aquesta pila vagi disparant més ràpid. Tot disparo comporta una contractura muscular. Molt bé, doncs senzillament aquests aparatos, aquests sensors serviran per captar aquesta corrent elèctrica a dintre del nostre cor. I com us deia, en una cinta anirem escrivint les diferents formes, totes aquestes diferents línies que serien els diferents moments que té una contracció cardíaca. La contracció cardíaca és la sístole i la diàstole. La sístole seria la contracció, la diàstole seria el moment que es dilata. Aquest símil aquí, o al principi aquestes imatges, vindrien a ser. Això seria la corrent elèctrica, entra la corrent i el que logrem és que hi hagi una contracció de la part superior del cor, que són les aurícules. Aquestes aurícules, un cop contretes, passa la sang al ventricle. Al ventricle després li arriba la contracció, la senyal elèctrica, fa la contracció i després aquest ventricle expulsa la sang. Per tant, això són dos moviments, un motor a dos temps. Bum, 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 bum. Aquesta representació gràfica d'aquests impulsos elèctrics són els que ens ajuden a descobrir les diferents patologies. Si el ritme, si el moment que es fa la contracció a l'aurícula, el moment que es fa la contracció al ventricle, si aquí hi ha una massa muscular massa gran, si el cor està petit, aquí es poden diagnosticar infarts, aquí es poden diagnosticar arrítmies, aquí es poden diagnosticar moltes coses. Però nosaltres, sobretot, el que anem a descartar són unes patologies molt concretes que estarien contraindicades, si fossin maiúscules, en una activitat esportiva. La miocardiopatia hipertròfica. Tots hem sentit a dir que una persona quan fa activitat física té un cor més gran. Molt bé. Però hi ha gent que té un cor més gran sense que sigui perquè faci esport, sinó que ho fa o la té perquè té una malaltia. La seva musculatura està molt més ampliada, és molt més gran de l'habitual, i en el moment que nosaltres demanaríem que aquest cor treballés, potser el requeriment seria que li faltaria sang. Per tant, és molt fàcil una miocardiopatia, és a dir, un múscul molt més desenvolupat, molt més gros que l'altre, no per motiu de l'esport, sinó per malaltia, pogués tenir un infart. Per tant, és una de les coses, i això ho podem descartar perfectament amb un electrocardiogram. Les arrítmies. Les arrítmies, evidentment, són, si nosaltres tenim un ritme molt clar, pum, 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 regular, una arrítmia seria pum, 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 pum. Aquí ja hi hauríem síncopes i això seria un mambo, no? Per tant, hem de saber exactament per què, quan i què fa que hi puguin haver aquestes arrítmies. Aquestes arrítmies, algunes poden ser respiratòries. Els nens, quan neixen, tenen el cor més gran que no pas la caixa respiratòria, el tòrax, a proporció. A mesura que ens anem fent grans, creix la caixa, però el cor ja no creix tant. Doncs aquest cor més gran que tenen els nens fa que moltes vegades un nen, si mai l'escolteu o mai mireu el pols, per exemple, podeu trobar que el seu ritme, depenent del moviment respiratori, canvia. Per tant, hi ha arrítmies que són normals, hi ha arrítmies que són patològiques, i aquestes nosaltres hauríem d'intentar descobrir i saber. Extrasístols serien contraccions que no serien les correctes, que toquen per aquesta pila que anava donant aquesta senyal elèctrica, sinó que potser hi ha diferents piles que disparen diferents contraccions, fins a arribar a la patologia màxima, que seria la fibrilació auricular, que són diferents punts que disparen, les piles disparen diferents contraccions, i arribat a un punt que el cor no té una contracció unànime, sinó que les fibres
es contrauen segons aquests estímuls, però fan uns moviments que no són funcionals, que són incapaços de contraure i expulsar la sang. És el que se'n diu la fibrilació. Això moltes vegades a mesura que s'anem fent grans hi pot haver patologia d'aquestes per degeneració i cansament del cor. Alteracions a la conducció elèctrica. Ja no em vull extendre, però no sé si heu sentit a parlar del doctor Brugada, que està molt a darrere del que se'n diu el síndrome cutè llarg o cutè curt. Són aquestes, va darrere de totes aquestes morts súbites de gent que està practicant esport, que estan molt ferms, molt sans, però així i tot, de tant en tant hi ha aquests accidents. I sembla que hi pot haver-hi alguna alteració en aquest senyal que pot ser el que pot fer que el cor entri en fallit. L'espirometria, passem a l'altre gran component, el pulmó. L'espirometria és una prova funcional. Nosaltres el que mirarem amb aquesta prova és agafar aire, traurem tot aquest aire i podrem quantificar la quantitat d'aire que som capaços de treure i amb quina velocitat nosaltres podem treure aquest aire. Depenent d'aquesta velocitat o la dificultat que puguem tenir per expulsar-lo o per entrar-lo, podem diagnosticar diferents patologies. Una seria l'asma, l'altra seria una bronquitis, o l'altra seria que el cor, el pulmó, s'està fibrosant, per dir d'una manera s'està cicatritzant, sempre en relació amb patologia. Fibrosi pulmonar era molt típica, persona que treballava en una mina, per l'aspiració de tota una sèrie de partícules. Aquí tenim l'espirometria. L'espirometria funcional és això, és tapar-se el nas, agafar tot l'aire i amb el temps més breu possible fer una expulsió ràpida, però expulsió ràpida i continuada fins que tens la sensació que ja no et queda gens d'aire. Per tant, aquí el que nosaltres estudiem, que la màquina ja calcula, però sobretot el que nosaltres anem a buscar és el volum aspiratori forçat en un minut. Pensem que nosaltres quan respirem, habitualment 13-14 respiracions per minut, estem movent una quantitat de 300-400 centímetres cúbics d'aire. Quan nosaltres fem activitat física, quan nosaltres estem fent esport, i si l'esport és d'alta intensitat, podem arribar fins als 2 litres i mig d'expulsió en cada respiració. Per tant, mireu la quantitat d'oxigen que realment arribem a moure i mireu també dels 400 als 2 litres i mig si n'és d'important fer esport per poder tenir una bona capacitat pulmonar. L'auscultació cardiorespiratòria, cosa que no detecta ni l'electro ni l'espirometria, ho hem d'escoltar. Sempre heu vist el metge amb el fonendo i aquí escoltem dues coses. Un, els sorolls del cor, que hi ha unes vàlvules, aòrtic, pulmonar, tricuspidi i mitral. Us explicava que aquesta sang, quan surt de l'aurícula, se'n va cap al ventricle, del ventricle després, quan es contrau, se'n va cap a fora. Aquesta sang, perquè no hi hagi un retorn enrere, hi ha com unes vàlvules, doncs aquestes vàlvules de vegades poden estar ben tancades, de vegades poden estar mal tancades, i això poder provocar com un soroll, com quan agafem una xerica amb aigua i nosaltres l'empantem, que se sent el... doncs aquest soroll el sentim a dintre. Clar, si sentim un buf, hem de pensar a veure si hi ha alguna vàlvula que funciona bé o no funciona bé. Dius també que aquests sorolls moltes vegades estan relacionats amb la infància. Us deia que el cor era més gran, aquestes vàlvules tampoc no creixen tant com després creix el cor i després ja s'ajusten. Hi ha molts bufs que després arriba a un punt que van desapareixent. I els altres sorolls pulmonars, que són, si hi ha algun problema, l'entrada, sortida d'aire, com poden ser els sorolls respiratoris. L'altre seria ja, passem al que nosaltres fem, ja hem agafat l'organisme, ens l'hem mirat, i ara el que anem a fer és aquest senyor el farem treballar. Ara el farem treballar i realment, davant d'un esforç, veurem com actua aquest organisme. Fins ara el teníem parat. Per tant, farem una prova d'esforç. I aquesta prova d'esforç pot ser, és totalment individual, és monitoritzada, i monitoritzada vol dir que mirarem tota una sèrie de paràmetres que nosaltres els tindrem registrats, i màxima. Aquesta persona ha de fer una activitat màxima o hem d'intentar que aquest esforç sigui màxim. Posem l'esportista a fer un esforç màxim i aquest test ens valoraran i ens descartaran la patologia més freqüent a dintre de l'aparell cardiorespiratori.
Hi ha dos tipus de proves, les directes i les indirectes. Venen a ser exactament el mateix, l'única diferència, si veieu la noieta aquesta de la bicicleta i si veieu aquest altre senyor que està connectat amb un tubo, per allà li entra l'aire, per allà li surt l'aire. Per tant, això, un cop està registrat, podem saber exactament quina quantitat d'aire, d'oxigen i CO2 ens entra i quina quantitat d'oxigen i CO2 ens surt. Evidentment, quan nosaltres respirem, consumim oxigen i expulsem CO2, però això, davant de l'exercici, canvia. Aquests paràmetres es van canviar. Us deia que això ho teníem monitoritzat i aquesta monitorització, doncs, tenim el cor, el tenim controlat. Per tant, durant tot l'exercici físic nosaltres veurem el dibuix que ens fa el cor. Tenim monitoritzada també la tensió arterial. La tensió arterial, cada 2 minuts l'anirem més o menys mirant. Tindrem controlat el treball que li farem fer amb aquella persona, sigui, per exemple, si anem amb un cicloergòmetre, anem amb una bicicleta, que cada moment anirem nosaltres augmentant el treball de la força, o la velocitat si és que el fem córrer amb una cinta. Però en definitiva tot això és un protocol en el que, per exemple, farem córrer aquesta persona a 4 km per hora, al cap d'un minut ja el farem córrer 6, al cap d'un minut el farem córrer 8, al cap d'un minut el farem córrer... Doncs amb la bicicleta el farem treballar 1 minut a 50 watts, 2 minuts, el segon minut el farem treballar 100, l'altre 150, és a dir, anem fent un augment gradual d'aquesta força fins que aquesta persona no pugui més, hagi de parar. Prou, acabat. I amb això nosaltres podem calcular de forma directa, ens ho dirà un computador, i de forma indirecta més o menys aquest consum d'oxigen. Deia doncs, que la directa és exactament el mateix, però tenim aquest control d'oxigen. Per què ens interessa saber una miqueta tot això dels oxígens i quina freqüència? Ens interessa per saber els llindars. Què són els llindars? Els umbrals, un pas per sota. A partir d'aquella línia estàs a dintre o a partir d'aquella línia estàs a fora. Nosaltres busquem el llindar aeròbic, estem buscant el llindar anaeròbic. Quin seria el llindar aeròbic? El llindar aeròbic seria el que ens permetria fer una activitat de moderada intensitat i de llarga durada. Això pot ser mitja hora corrent, com pot ser una altra 1 hora i mitja corrent, com pot ser un senyor fent una marató en 3 hores i mitja, com pot ser un altre que se'n va i fa 8 hores o 15 hores corrent fent alguna travessa de muntanya. Estem en una activitat aeròbica, perquè si entréssim en una activitat anaeròbica realment se'ns acabarien els torrons, se'ns acabaria l'oxigen que nosaltres podem servir i a més se'ns acabaria l'aport energètic que nosaltres podem donar. Per què? Perquè la característica de l'umbral anaeròbic és precisament el no entrar suficient oxigen i nosaltres tenim un deute, que és l'àcid làctic. Si us ho vull explicar amb aquest gràfic d'aquí, això seria l'oxigen que nosaltres a mesura anem començant l'exercici, anem pujant aquest oxigen i això és el CO2. Això és l'invers totalment, perquè és la quantitat d'aire dividit pel denominador que és l'oxigen. Tampoc us vull liar. Vull que veieu que aquí hi ha un cruce. Això puja i això baixa. En el moment que es cruça estem amb aquest coeficient 1. Què és aquest coeficient 1? És que s'han igualat la quantitat d'oxigen que entra amb la quantitat d'oxigen que surt. A partir d'aquest moment estem encara dintre d'aquest... Estem al llindar aeròbic, però estem encara utilitzant oxigen. Si ens passem gaire més, si ens anem una mica més enllà, ens arribarem a trobar aquest, vist en un altre plan, aquest seria el llindar aeròbic, encara podem continuar una mica més, però a partir d'aquí estaríem entrant en el llindar anaeròbic. Per què és important saber on són aquests llindars? Per què és important saber quina freqüència cardíaca tenim al voltant d'aquí? De forma directa o de forma indirecta és important perquè a una persona li podem dir quan tu treballis entre un 75% i un 80% de la teva freqüència cardíaca màxima, que li direm al final quan hagi acabat la prova, que li dic, mira, has posat el teu cor a 192, freqüència cardíaca màxima. Nosaltres amb aquest 75% o 80% podrem dir, mentre em treballis amb aquests paràmetres, estaràs entre aquí i aquí, i si em treballes molt a prop d'aquí, realment el que guanyaràs serà molta capacitat. Realment el teu entrenament serà molt favorable. Si tu te'n vas a córrer, però treballes aquí i estàs corrent,
la teva capacitat o la teva freqüència podria ser, doncs la màxima és de 192, la teva freqüència de 75 seria 160, 170, és que aquí estic treballant a 120. Bueno, estàs fent esport, estàs caminant, estàs passejant, d'aquí no pretenguis voler superar gaire el teu entrenament. És un entrenament, fas activitat física, fas esport, però això de cara a un rendiment mai el lograràs millorar. Per això és important una miqueta el dels llindars. Per tant, dèiem que la capacitat aeròbica és la capacitat d'un organisme per efectuar exercici de moderada intensitat i de llarga durada. I utilitza l'oxigen com a combustible per mantenir l'eficàcia del nostre organisme. Aquest VO2 max quantifica aquesta capacitat. És el teu carnet d'identitat. Com estàs d'entrenat? Ui, jo tinc una VO2 de 60. Ui, estàs fort, No, m'han fet una prova i m'han dit que estic a 32. Bueno, clar, què t'han dit? Home, doncs que em vaig a córrer, que a part de l'entrenament vaig a fer una mica més, perquè estic baixet. Quan es veu, ja ho notes, la persona ja t'ho diu, és que em canso, és que no acabo els entrenaments. La capacitat anaeròbica és la capacitat de l'organisme per efectuar exercici d'alta intensitat i de curta duració. Qui són els anaeròbics absoluts? Els 100 metres, els 80 metres, els tios que pràcticament quasi no necessiten ni oxigen, perquè quan han arribat a l'altra punta quasi ho estan fent amb 8 respiracions. Per tant, sí que estan consumint oxigen, evidentment, però estan utilitzant una altra via energètica. Aquesta via energètica la treuen del múscul, com és l'ATP, com és la fosfocreatina, com és el glucogen, que són residus, però tenen un inconvenient. Com que no utilitzen oxigen, i l'oxigen no necessitem per viure, aquest oxigen després el veus. I és quan trobes una persona que ha fet una activitat molt important o molt intensa, que s'està una estoneta hiperventilant, servint l'oxigen, tot i que aquella persona està parat, perquè encara està aportant l'oxigen que a l'organisme li feia falta, que li devem. Però, a més hi ha hagut un acúmul de l'àcid làctic. I això, evidentment, també ho podem arribar a desplaçar amb l'entrenament. Bé, una altra cosa, que aquí ja hem acabat una mica tot el que és la prova esportiva, nosaltres agafem tots aquests paràmetres, fem un resum i li diem a aquesta persona si ja hem trobat patologia, si està bé, si està preparada o no està preparada. Però a vegades ens demanen d'altres consells, no? Què podem fer i què podem aportar. Sobre esports, per exemple, com que hem fet aquesta visió macro i micro i hem vist un tio que era alt i prim i llarg i que tenia bona musculatura, amb aquesta persona li podríem dir, escolta, en comptes de jugar a futbol potser estaries més ben aprofitat si juguessis a handball o fossis porter o fessis... O al revés, hi ha una persona que és lenta, que és musculosa, escolta, potser els arts marcials amb tu no t'afavoreixen tant, pots fer activitat o fes-los per potenciar precisament aquesta agilitat. Evidentment que el metge de medicina esportiva no ha de dir què ha de fer la gent, ja et ve definida, no? D'això estem parlant potser ja d'esport d'èlit, no? Que dius, bueno, escolta, en comptes de córrer 400, potser diria més bé el 3.500, no? Però clar, això ja és part del metge, això dependria una mica també del tipus de fibra, dependria també de l'entrenador i d'una sèrie de tècniques que hi pugui haver. Però moltes vegades també donem una mica d'informació que seria el que ens podria convenir més a aquella persona per bé o per desestimar-ho, perquè escolta'm, si vols ser porter de futbol i fas metre i mig, doncs no, aquest és el problema. La forma física, aquesta constitució és molt diferent que li diguem a en Charlotte que faci la feina de l'Obèlix, perquè el trobaríem allà sota la pedra, o que li diguéssim a l'Obèlix que es posi a córrer com podria córrer el Charlotte, que segurament devia ser un bon velocista, i si no era velocista, com a mínim devia tenir molta resistència. No facis córrer aquell senyor molts quilòmetres perquè no t'aguantarà. Per tant, una miqueta són aquestes coses que nosaltres podem orientar. Orientem també amb l'entrenament. Nosaltres volem fer una marató, com hem de situar això? Doncs nosaltres hem de fer una proposta, hem de dir, tu corres, tu no corres, quina activitat, vols fer la marató, quan, ens hem de posar uns calendaris i hem de crear unes sessions, hem de crear uns microcicles, hem de crear uns cicles una mica més grans perquè cada cop hem d'anar a requerir més activitat. L'entrenament de la sessió del primer dia no té res a veure amb els últims entrenaments i les sessions d'aquest senyor quan hi ha una setmana més tard i ja ha fet una marató. Per tant, aquestes són tota una sèrie de tècniques per poder portar una mica a dirigir també el que és l'entrenament. Factors externs també podrien ser indicar que tens una bona forma física, hauríem de potenciar més
l'aerobiosi hauries d'anar a córrer o hauríem de potenciar més l'aerobiosi si ets un tio que has de saltar, treballa amb peses, fes-me això, fes-me l'altre, per intentar millorar aquesta resposta muscular, potser. Factors externs també per evitar tenir la predisposició, l'anticipació a evitar lesions pneumàtiques. Tots heu vist el Messi saltant i tothom el vol caçar, però poques persones el cacen. O també l'altre, també del Cruyff, un tio que fotia unes cabrioles i saltava, poques vegades el caçaven, però aquest tio se sabia anticipar. Per tant, això també és important. D'altres orientacions, material i maquillatge, com podrien ser, per exemple, és que m'han dit que tinc un peu pronador, quines sabates he de portar? Podries portar aquestes o podries portar les altres? Cal, no cal? De vegades també hem de donar una mica de consells, però això potser ho fa més a vegades el tècnic o els entrenadors més que no pas el metge. I els altres consells serien els nutricionals. No és el mateix un senyor que corre 3.000 metres que un altre que és un defensa de rugby americà o de rugby anglès, que evidentment la seva massa corporal és totalment diferent. En principi tots hauríem de menjar d'aquestes proporcions de glúcids, lípids i proteïnes, però lògicament el senyor aquest segur que menja moltes més proteïnes i aquest senyor proteïnes no en menja tantes, també en menja evidentment, però potser menja més glúcids per poder tenir més resistència. Per tant, el que us deien de la composició corporal, el senyor està molt fort, però també té més greix que no pas d'aquest altre. Per tant, això són coses a tenir una mica en compte. Aquests consells nutricionals, bé, sí, però esclar, moltes vegades la gent et demana la recepta màgica, no? Escolta'm, i alguna cosa que no tingui colletes, alguna cosa per estar més fort, una cosa perquè se'm posi el múscul així. Això fa molts anys que s'està buscant i evidentment només n'hi ha una de fórmula, que és l'entrenament. Tot l'altre són sí, que evidentment que són suports, que poden ser aplicacions, que poden ser substàncies que puguin millorar, substàncies vull dir nutrients, substàncies vull dir minerals, substàncies vull dir ions, líquid, glucoses, derivats dels sucres, però anar buscant, utilitzant, i coses d'aquestes, això són coses que jo, evidentment, no vull sentir. I una de les altres coses que fem als centres de medicina esportiva, i més jo per el temps de traumatòleg, és l'estudi de les lesions i el tractament de les lesions. Hi ha lesions que són molt típiques, que s'estableixen d'una forma molt estàndard o molt igual. Aquí veieu aquest bloqueig d'aquest noi, queda agafat per baix i els genolls tiren endavant i aquí es trenca el lligament creuat, on també es pot trencar el lligament creuat amb una frenada brusca, amb una sabata que hi cap a davant. Això passa moltes vegades pel tipus de sabata i pista al futbol sala. Hi ha lesions que són es donen més en futbolistes, lesions que es donen més en d'altres persones, en d'altres tipus d'esport. Lesions meniscals, tot que puguin ser els giros a sobre dels genolls, en flexió, llavors és quan hi pot haver-hi aquestes patologies. Evidentment, molts d'aquests tractaments hem de tocar la part més anatòmica i més científica, que són les intervencions quirúrgiques, que sempre és un fracàs haver d'arribar a la cirurgia, però en definitiva és perquè no ho hem sabut prevenir o perquè realment hi ha hagut una lesió que s'ha de solucionar. Aquesta seria una intervenció del famós lligament creuat i la ruptura del tendó d'Aquil·les. I en definitiva, aquesta seria una mica tot el que nosaltres fem dins dels centres de medicina esportiva. Com a conclusió, sabem que l'esport és saludable, però necessitem que aquest esport no tingui un risc per la salut. Hem d'intentar minimitzar aquest risc cardiocirculatori i pulmonar amb tota la medicina preventiva, amb totes les proves que nosaltres fem, perquè sapiguem que aquesta persona, ni que tingui un buf, ni que tingui alguna arrítmia, puguem donar la seguretat que pugui fer activitat física sense risc, sense cap problema per la seva salut, descartar tota la patologia que puguem de l'aparell locomotor i orientar també aquesta patologia que nosaltres trobem a l'especialista que li pugui solucionar, si és el traumatòleg, si és el cardiòleg, si és el que hagi de ser. Una orientació tècnica sobre l'esforç i l'entrenament, el que us deia de totes les teràpies, totes les maneres de poder augmentar un rendiment i els consells dietètics que se'ns puguin demanar.
Per tant, com a conclusions, què es fa amb un centre de medicina esportiva? Doncs el que fem és un espai que està destinat a millorar la salut.